El senyor dels mosquis. La comunitat de les mosques. Ens enfrontem a insecticides i mosquiteres. Quina és la nostra missió? Empipar! Com va el parc d'atraccions? Bé, tot i que avui costava molt que el bou mogués la cua. Gràcies. De res. L'aigua és de tots. Que tinguis un bon dia. Xofes! Xofes! Compreu xofes! Xofes! Si crides tant, no puc dormir. Au, va, dona, no t'enfadis. Cal atreure els clients. Aquesta feina és una llauna. Em porto aquest i aquest. Gràcies. Gràcies. Aquesta planta es menja la meva mercaderia. A mi em sembla molt bonica. Sí? Doncs ara veuràs el que faig amb tu, bonica. Oh, no! Els meus xofes! Això és la ruïna, la fi! Oh, no et preocupis! Si vols, jo et dono la meitat dels meus. A veure quin innocent me'ls compra, ara. Hola, noies! Em moro de gana. Té, convida-la a casa. I això què és? Això, bé, és una cosa nova. Novíssima. Es diuen... Mosquis, que bo! Això mateix! Mosquis, són mosquis. Valen igual? Sí, esclar, igual. Quantes te'n poso? Tres. Són deliciosos. Ha! Se'ls emporta! Espero que no li facin mal. Se'ls han portat, no? Doncs això és el que importa. Jo vull tres. Hauran d'esperar fins a demà. Però avui no n'hi ha més. Que no n'hi hagi més, la primera. Oh, no n'estic gens d'acord. Xofes! Compreu xofes! Ja en vull cinc. Llàstima que no en tinguis més. T'hauria pagat el doble del que valen. Gràcies, espero que t'agradin. Et compro els teus xofes. Esclar, quants en vols? Tots. Esclar que hauràs de rebaixar-me el preu, perquè després he de transformar-los en mosquis i, si no, no en trec benefici. Però... Pensa-ho. Guanyes una mica menys, però ho vens tot sense moure una antena. No ho sé. És que a mi m'agrada estar a la parada. Uf, ets més tonta del que em pensava. Però no importa, ja trobaré un altre que me'ls vengui. Escolta, jo també podria fer mosquis. D'això res. Oferiré llocs de treball a les mosques que tinguin problemes per vendre el seu producte. Milloraré els camps que s'han anat perdent. Però, és clar, he de protegir el meu negoci. Però mengin més mosquis. Benvinguda a Mosquis S. Oh, encara vols fer mosquis? Sí, suposo que sí. Bé, aleshores firma aquí i comencem. Però jo no vull vendre el meu terreny. D'acord, no hi ha problema. Ni treballar només per tu. Prefereixo seguir com fins ara. Cadascuna fa la seva feina i venem plegades al mercat. L'informo que la patent està registrada per la meva client, Uhum. Ella és l'única que pot fabricar i vendre mosquis. Queda dit. Al cap i a la fi, la idea va ser meva. Idea? Quina idea? Si va ser un accident! Sense mal rotllos, eh? No t'enfadis. Té, te la regalo. Es posarà de moda. Sí, dóna-me'n dues. M'agrada que les meves cries tinguin una alimentació variada, saps? És bo pel creixement. Dos per un. Esclar, que si mengen més, creixen més. Escolta, no pots fer això.
Per què no? Ara tinc una gran producció. Encara que rebaixi els preus, venc més i guanyo més. Però si els poses tan barats, com podrem vendre els xofes? No és just. Sí, per mi sí que ho és. Ja veig. Es creu que és l'única que pensa, però jo també puc inventar, com si no hi hagués més flors al camp. Ui! Alto! On creus que vas? Les flors estan destrossant-les! Nosaltres només protegim el camp per tal que ningú fabriqui mosquits de forma il·legal. Però puc utilitzar la resta de les flors, o no? Ho he registrat a altres variants, per si de cas. Ja ho entenc. Escolta, vosaltres no us encarregàveu d'empipar els humans? Sí, però ho hem deixat. Això és molt més rendible i mira quins uniformes. Hola, això jo... Ara no. Volia parlar amb tu, saps? Em preguntava si necessites algú que t'ajudi en el camp. I la teva feina? Han tancat el parc d'atraccions. Cucú diu que no convé espantar el bou. Perjudica la producció. Això ja està arribant massa lluny. Gràcies. Hem de parlar. Genial, no? És l'última tecnologia. Ja. Suposo que també l'hauràs registrat per poder-ne fer ús només tu. Què passarà quan s'acabin les flors del jardí? Destrossaràs les del bosc. El que passa és que et mors d'enveja. Això no és veritat. Mosquits és un gran negoci i tu t'has quedat fora. Jo només vull fer xofes. I això què té a veure amb mi? Hi ha mercat per a les dues, però han d'existir unes normes. Normes? L'única norma és el progrés. O t'hi apuntes, o et quedes fora. I com dius que s'anomena? Progrés? Això mateix. Bé, la ciutat sembla haver millorat, però no entenc què té a veure això amb l'aigua. Molt, moltíssim! Que l'aigua sigui de tots no significa que hagi de ser gratuïta. Ah, no? Mirin quina meravella! Rebre l'aigua a la teva pròpia llar milloraria la qualitat de vida de totes nosaltres, o de gairebé totes, perquè, és clar, això s'ha de pagar. Una mica més a la dreta. Una mica més. No, no, no tant. Una mica més a l'esquerra. Massa alt. No puc més, no. No puc més. Què feu? Hem de tapar tot això. Bé. Molt bé, ja està bé. Et trasllades? El meu barri s'ha tornat molt elitista. Ja, veuràs, jo volia presentar-te algunes amigues. Em veig obligat a vendre els meus xofes a Uhu, però cada vegada em paga menys. Gairebé no tinc per menjar. Treballava en un dels seus camps, però amb l'arribada de la màquina ja no sóc necessari. Diuen que ara s'encarregarà del subministrament d'aigua. Haurem de pagar per tenir-ne. Anem. Ha arribat l'hora d'actuar.